Bona tarda a tothom i gràcies per la vostra assistència. Bé, aquesta és la quarta i darrera sessió d'una activitat que hem anomenat Diàleg sobre els usos socials del català i que és una activitat organitzada conjuntament per les cinc seccions de l'Institut d'Estudis Catalans i, en tot cas, coordinada, liderada, com se sol dir, amb un neologisme ja molt estès, per la secció filològica. En dies anteriors s'han celebrat sessions sobre, des del punt de vista dels usos lingüístics més directes, des del punt de vista del català en la tecnologia. Ahir hi va haver la penúltima sobre el català en la comunicació de la ciència i avui tractarem del català a la vida quotidiana. És obvi que no esgotarem pas el tema. Hi ha cinc ponents que participaran en aquesta sessió i, evidentment, els àmbits de la vida quotidiana són molt més grans. De manera que, però en tot cas, les cinc ponències ens sembla que són bastant representatives de quina és la dimensió de, diguem-ho clarament, la problemàtica de l'ús del català a la vida quotidiana. Val a dir que el que farem avui és encetar el tema, en el sentit que les persones que ens acompanyen posteriorment escriuran un text sobre el tema que s'han ofert a desenvolupar i aquest text es publicarà posteriorment en un llibre que es publicarà en la col·lecció d'informes de l'Institut d'Estudis Catalans. De manera que, com deia, avui encetem la qüestió i ho farem de la següent manera. Bé, abans de seguir he de fer notar que hi ha una cadira buida, que és la d'Antoni Beltran, el doctor Antoni Beltran, que ens acaba de comunicar la seva filla per correu electrònic i un germà seu present a la sala, que han tingut una avaria a l'autopista, entenc, o a la carretera. Ell venia des de Sant Feliu de Guíxols i ara estan en una situació, la típica que tots ens hem trobat algun dia, d'estar pendents de la grua, el taxi, etc. Per tant, en primer lloc, doncs, agrair a l'Antoni Beltran el seu desig de venir. En tot cas, si arriba, doncs, el rebrem molt cordialment i li agrairem l'esforç que hagi fet. Si no arriba, ho entenem perfectament, fins i tot jo diria doncs, que faci el que hagi de fer i que no faci més que això. Dit això, voldria agrair als nostres ponents l'Anna Maria Pla Boix, professora de Dret Públic i Constitucional de la Universitat de Girona, en Ramon Caminal, professor d'Economia, especialitzat en Economia i Llenguatges, entre altres coses, segons he fullejat, bueno, fullejat no és la paraula, però segons he mirat al Google, de tots ells hi ha molta informació al Google, per tant, jo simplement em limito allò que és imprescindible per presentar-los. Per tant, en Ramon Caminal és de l'Institut d'Anàlisi Econòmica, del CSIC, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, i si no, ha donat classe a moltes universitats i crec que hi ha alguna vinculació amb l'Autònoma de Barcelona. Sí. És així, molt bé. En Xavier Besalú és professor de la Universitat de Girona, pedagog, és membre de l'Institut, per altra banda, i a més, forma part del Consell de Govern de la secció de Filosofia i Ciències Socials, de la qual jo soc el president i que som els que tenim a càrrec la coordinació d'aquesta sessió. I en Daniel Casals és llicenciat en Filologia i en Periodisme, si ho entès bé, Filologia per la UAB i en Periodisme, crec recordar-lo, de la Universitat Pompeu Fabra i és el president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Dit presentats els ponents i reiterant el meu agraïment a tots ells, ho farem de la següent manera. Hi haurà un primer torn en el qual jo faré una pregunta a cada un d'ells, preguntes no gens especials, preguntes bastant òbvies, però com una forma d'encarrilar la reflexió que avui farem. Després seran intervencions no gaire llargues, jo els he demanat sobre 5-7 minuts, si és possible. Després faríem un torn de diàleg entre ells, d'observacions que vulgui fer, ja sigui per afegir alguna cosa al que hagin dit o ja sigui doncs, per comentar el que hagin dit els companys, i hi hauria un tercer torn en el qual doncs, el públic present a la sala o connectat a través de la videoconferència
pugui fer també les seves preguntes i els seus comentaris. I l'acte no hauria d'acabar més enllà de les 6 de la tarda, aquesta és la programació que hem fet. Dit això, i seguint un cert ordre no del tot arbitrari que jo he intentat establir entre els temes, i intentar crear una certa seqüència d'abordatge de la qüestió, començaríem amb Xavier Besalú, pedagog. Val a dir que Xavier Besalú també és el representant de l'Institut d'Estudis Catalans al Consell Escolar de Catalunya, cosa que afegeix una dimensió d'expertesa sobre la qüestió. Es parla molt, estaria bé que no se n'hagués de parlar tant, sobre el paper de l'educació en el català, el paper del català a l'educació. La qüestió seria si sintèticament es pogués fer un apunt de quin és la realitat de l'ús del català a l'educació. Davant. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, una acotació. Als pedagogs ens agrada de dir que com que s'educa a tot arreu, a l'escola, al carrer, als mitjans de comunicació, etcètera, etcètera, la meva intervenció s'acotarà en dos àmbits molt més específics que l'educació en general. D'una banda, a l'àmbit escolar, vull dir a les escoles i instituts de Catalunya, públics i privats, i a l'àmbit del lleure, diguem-ne així, amb voluntat formativa explícita. Escoltisme, esplais, casals, colònies, activitats extraescolars, però no en altres àmbits, per exemple la família, on també s'educa, que aquest és un tema que jo el deixaré fora. Comencem per l'àmbit escolar. És conegut per gairebé tothom que des de l'any 1980 s'ha anat concretant a Catalunya aquest model de conjunció lingüística que així d'una manera més pragmàtica s'ha anomenat d'immersió lingüística. L'objectiu, com és sabut per tothom, era la bilingualització de tota la població escolar en català i en castellà, de manera que als 16 anys, a l'acabar l'escolaritat obligatòria, tothom tingués una competència suficient en català i en castellà, suficient i equivalent, d'alguna manera es diu també. En segon lloc, promoure l'ús de la llengua catalana com a llengua habitual en totes les activitats escolars, com a llengua minoritzada que és. I en tercera instància, evitar de totes la separació d'alumnat en funció de la seva llengua familiar o de l'opció que fessin les famílies, com s'havia fet en d'altres comunitats autònomes d'Espanya, País Basc o País Valencià, aquí a Catalunya, doncs això no val així. Els resultats d'aquesta aposta han estat globalment satisfactoris, de manera que s'ha garantit en un percentatge molt elevat, molt per damunt del 90%, un domini del català i del castellà, sobretot escrit. I les proves les tenim també a les proves de selectivitat, en què la major part dels estudiants escollien el català per fer les seves proves. En canvi, sí que hem de dir que són clarament insatisfactoris en convertir el català en la llengua d'ús habitual dins dels establiments escolars i, per descomptat, fora dels establiments escolars. El que hem constatat és que l'ús social del català varia molt en funció de dos variables. D'una banda, els interlocutors, és a dir, quan l'interlocució és de professor a estudiant, el català és majoritari, quan és de l'estudiant cap al professor ja baixa l'ús del català, i quan és d'estudiant amb estudiant encara baixa més. Aquesta seria una variable. I l'altra variable són els escenaris. A dins de les escoles i instituts, a dins de l'aula, el català segueix sent majoritari, després podem donar dades, si cal. En els patis, ja no. En els patis, l'habitual és el castellà o el català i el castellà indiferenciat. I els passadissos, doncs exactament igual que en els patis. Això en l'àmbit estricte escolar. En l'àmbit del lleure formatiu, el més habitual, és a dir, tenim poca recerca en aquest camp, però les recerques que tenim ens diuen que es fa un ús indistint del català i del castellà, però amb diferències importants en funció dels àmbits. Per exemple, les activitats de lleure més practicades per als infants i joves són les esportives. Doncs bé, les activitats esportives, la llengua més practicada i usada és el castellà. Les activitats artístiques i musicals, en general,
que són més minoritàries, no hi ha tants joves i tants infants que assisteixin a aquest tipus d'activitats, la llengua més practicada és el català. Les organitzacions tradicionals del lleure formatiu, abans ho esmentava, escoltisme, esplais, etc., que també són minoritàries, doncs l'ús del català és majoritari en aquests ambients. I en quart lloc, doncs això ja en parlaran els meus companys i de cas, en la producció audiovisual i en les xarxes socials, doncs com sabeu prou bé, la presència del català és gairebé anecdòtica. Jo crec que com a panorama general ho deixaria aquí. Bé, doncs la pregunta a Ramon Caminal és com es reflecteix a la vida econòmica aquest aprenentatge de l'ús del català que ens acaba d'escriure Xavier Besalú, aquest apunt tan sintètic però altrament tan clar. Bona tarda, és un plaer estar aquí. Jo, d'acord amb el Jaume, havia pensat contestar la pregunta fent-vos 5 cèntims d'una línia de recerca que estem portant a terme amb alguns companys, Antonio Di Paolo i Lorenzo Capellari, per tant, 2 economistes italians i un de català parlant de llengua, poseu-vos a tremolar. No, és broma. No sé si podem compartir la diapositiva que teníem preparada. Esperem un moment que se va més. Sí. L'hauríem de veure aquí a la pantalla. Sí? Molt bé, perfecte. Es veu a dalt, val, perquè aquí no la veig. Doncs intentaré ser tan breu com pugui. No sigueu tots tan breus. Teniu una mica més de temps, podeu estendre-vos una mica. El fil conductor d'aquesta recerca és la reforma educativa, en direm, encetada amb la llei de normalització lingüística del 80. Per tant, el que fem és mirar una mica enrere. Segurament moltes de les coses que digui a la millor s'haurien de matitzar si parléssim del dia d'avui, però fem aquesta mirada retrospectiva i d'alguna forma el fil conductor és aquesta reforma, però el nostre interès és en veure quin és l'impacte d'aquesta reforma sobre diferents àmbits. Per exemple, sobre els ingressos, els resultats laborals, també altres aspectes que sonen més sociològics que no pas econòmics, però també de gran interès per l'economia, com és la formació de parelles, els matrimonis i la transmissió intergeneracional de llengües. Aleshores, aquest és l'objectiu, veure com la reforma afecta en aquests àmbits, i la primera pregunta és a través de quins canals aquesta reforma ha pogut tenir conseqüències. I, evidentment, n'hi ha més, però per simplificar una mica, ens podem posar l'atenció en 2. Una, en les competències. Com ha dit abans el Xavier, és obvi que aquesta reforma ha tingut conseqüències positives per les competències en català. Però l'altra, també potencialment molt important, és la identitat. És a dir, potser per motius que tots ens poden acudir, la reforma ha pogut afectar el sentiment de pertinença dels alumnes, com senten el català, si és la seva llengua d'identificació o no, etcètera, etcètera. Per tant, en principi aquests són els 2 canals que considerem de forma prioritària. Per tant, ara deixeu-me que potser vagi directe a algunes d'aquestes fletxes que teniu aquí projectades. En algun sentit, tant les fletxes com les no fletxes són els resultats de la nostra recerca. És a dir, quan ens preguntem quin és l'efecte de la reforma sobre la identitat, aleshores aquí potser és on trobem potser l'únic resultat una mica sorprenent, i és que aquest efecte és bàsicament nul. És a dir, els alumnes que han estat afectats per la reforma en relació a alumnes similars que no han estat afectats per la reforma, això no sembla que aquesta diferència de circumstància hagi influït en absolut sobre la identitat individual. Això és important per motius obvis. Per molta gent esperaria que una part important de la reforma educativa hauria de ser sobre la integració dels nouvinguts a la nostra societat i, per tant, l'adoptar algun tipus d'identitat catalana, etc. No sembla que això hagi sigut així.
Per tant, per aquells que creien que això era un aspecte important, doncs ho podríem qualificar de fracàs. D'altra banda, bé, tota la reforma lingüística ha estat molt amargament criticada per fer aquesta funció, doncs no sembla que això hagi succeït, per tant, en aquest sentit tampoc no hi ha motius de queixa. Per tant, aquest és el primer resultat, és un no resultat. La reforma educativa no sembla que hagi afectat la identitat. Per tant, quin és l'únic canal important que ens queda? Són les competències. I aleshores aquí ja no entraré en detalls, també el Xavier ho ha mencionat, és obvi que la reforma educativa ha millorat les competències en català, sobretot les dels que tenen com el castellà com a llengua original, en aquest cas tant les orals com escrites, i en el cas dels alumnes que venen de llars de parla catalana han estat les competències escrites les que s'han millorat. Per tant, això crec que ja ho sabien tots, però ara la pregunta important, que potser aquí és on podem aportar una mica de llum i potser algun número que ens dona una idea de les magnituds, és si aquestes competències noves han servit per alguna cosa. Si han afectat els resultats econòmics dels individus, si han afectat el comportament dels individus en relació als membres de les altres comunitats lingüístiques o han afectat la transmissió intergeneracional. I en tots tres casos, que són les tres fletxes de la dreta, en tots tres casos la resposta és positiva. És a dir, el resultat de com la reforma educativa ha afectat els ingressos, aquí podem donar una xifra mitjana, que és de l'ordre del 20%. És a dir, un alumne idèntic que s'hagi escolaritzat abans de la reforma i un cop la reforma ja està plenament implementada, en mitjana això li ha suposat un augment del 20% en els seus ingressos. Això és una xifra important si pensem que això està lligada a les competències en català, però segurament aquí hi ha altres factors que fan augmentar aquesta xifra. Els estudis que hi ha sobre altres països de com les competències en la llengua local afecten els ingressos són més modestes. Normalment estem parlant del 10 i el 15%, i aquí tenim una xifra que és sorprenentment gran, que és el 20%, i per tant probablement aquí hi ha altres aspectes que tenen a veure amb la qualitat de l'ensenyament, etc., no solament en les competències en català. L'altre aspecte que m'agradaria remarcar és que aquest augment en els ingressos, evidentment, hi ha una mitjana del 20%, però no és el mateix per tothom. De fet, qui se n'ha beneficiat més han estat dos col·lectius. Un, que el podrien definir segons l'origen familiar, és a dir, aquells que tenen els dos pares nascuts a fora de Catalunya són els que relativament més se n'han beneficiat més. I segon, aquells alumnes de llars amb baix nivell educatiu són també el col·lectiu que se n'ha beneficiat per sobre de la mitjana. Per tant, crec que estem en condicions d'assegurar que la reforma educativa, probablement a través de la millora en les competències en català, però també segurament per altres factors, ha disminuït la desigualtat salarial, perquè ha afectat positivament més a aquells que tenien ingressos més baixos. Per tant, aquest és potser el resultat econòmic més clar, és un resultat francament optimista, jo crec, que si un llegeix les discussions als mitjans de comunicació, en fi, sembla que no ho saben o se n'obliden d'aquest tipus d'efectes que són extraordinàriament positius. El segon tema és el de la formació de parelles mixtes. Si de cas, si hi ha més temps després, podem parlar com els economistes han anat a parar a estudiar l'aparellament. Però de moment deixeu-me dir-vos el resultat. Segons els nostres resultats, una persona que té com a llengua inicial el castellà, que no hagi estat afectada per la reforma, tenia una probabilitat com del 33% d'aparellar-se amb una persona catalanoparlant. Ara aquesta probabilitat augmenta fins al 40%. Per tant, és un augment significatiu. Vol dir que la barrera de la comunitat lingüística ha estat menys important gràcies a les noves competències adquirides per la reforma. Nosaltres això també ho interpretem d'una forma com un resultat molt positiu,
la endogàmia de les diferents comunitats lingüístiques s'ha reduït i, per tant, en fi, hi ha molt més interacció social. I, finalment, potser el resultat una mica més modest és que aquestes competències en català adquirides gràcies a la reforma no solament han afectat a la generació directament afectada, als alumnes directament afectades, sinó que afecten i afectaran les generacions que vindran, perquè gràcies a aquestes noves competències l'ús del català amb els fills ha augmentat. De fet, aquí el número és una mica modest, però el podríem xifrar d'aquesta manera. Evidentment, els catalanoparlants utilitzen el català més sovint amb els fills que els castellanoparlants, em refereixo als que tenen com a llengua inicial el català o el castellà, i aquest gap, gràcies a les competències adquirides durant la reforma, s'ha reduït en un 20%. Per tant, bé, és un resultat significatiu, no és un resultat molt gran, però com a mínim sí que aquí trobem un efecte que, com a mínim des del punt de vista estadístic, és força significatiu. Bé, potser si després ja tens, potser podem expandir. Sí, si no els dic... Permeta'm, sí. Ramon, una pregunta molt simple. Quan parles de la reforma educativa, de què parles exactament? Parlo de l'aplicació de la llei de normalització lingüística a l'escola. D'acord. No, perquè, clar, com que reforma educativa és un, correcte, correcte, és sí. un concepte que s'ha aplicat a multitud sí, de lleis. Sí, correcte, correcte. D'acord, d'acord. En tot cas, si no els importa a l'Anna Maria Pla i al Daniel Casals, et diria que diguessis ara que has dit que diries més tard. D'acord. Aquest aspecte metodològic de com abordeu aquests targets o aquests, no, aquests grups d'estudi. Bueno, el que hem anat estudiant no és el que nosaltres idealment ens agradaria estudiar, sinó que el trobem interessant més, tenim dades suficients per examinar-ho, òbviament. No? I d'altra banda, des del punt de vista metodològic, el que resulta important... De fet, la nostra idea inicial no era estudiar els efectes de la reforma educativa, sinó més aviat les competències lingüístiques, com el canvi en les competències lingüístiques afecta els resultats econòmics i socials. Però la reforma educativa és una magnífica notícia pels investigadors, perquè bueno, es pot argumentar, com a mínim, que aquest és un fet exogen respecte als individus i inesperat, i per tant que és gairebé com una mena de quasi experiment. És a dir, ara quan veiem els individus que responen a les diferents enquestes, etc., que estan a diferents bases de dades, ara quan comparem aquells que han estat afectats per la reforma i aquells que no, això no ha sigut una decisió voluntària. La gent ha estat afectada per la reforma depenent de l'any de naixement, i per tant això és un fenomen exogen a l'individu, i per tant podem interpretar els resultats estadístics com resultats de causalitat. Podem dir que la reforma educativa ha millorat les competències en català i això ha millorat l'aparellament entre persones de diferents comunitats. Li podem donar una interpretació causal, que evidentment gairebé és l'única que serveix, perquè parlar de correlacions ja sabem que moltes vegades porta a grans confusions. Molt bé, moltes gràcies. Doncs la pregunta per Daniel Casals també és bastant òbvia. A la vista, no? A la vista sobretot de les primeres dades i també de les segones, quin és, és una qüestió també se'n parla molt, quin és el nivell d'ús del català en mitjans de comunicació, però podríem també fer aquesta síntesi que ens situés exactament sobre aquesta qüestió. Endavant. Bé, sí. Bona, gràcies, doctor Guillamet. Bona tarda a tothom. He preparat una presentació breu. Sí. Bé, doncs en primer lloc agraeixo a l'organització dels diàlegs preparatoris del document científic transversal de l'IEC que m'hagi donat l'oportunitat de participar-hi. Centraré la meva resposta en la presència del català a Televisió de Catalunya i en els models de comportament lingüístic que suggereix a l'audiència. Agraeixo a TV3 que m'hagi proporcionat el material per preparar aquesta intervenció.
D'acord amb la llei, d'acord amb l'article 22.3 de la llei 11/2007, la televisió de Catalunya, la pública, que depèn de la Generalitat, té el català com a llengua vehicular, per bé que com a reflex de la realitat sociolingüística, també en els seus programes hi apareixen altres idiomes, entre els quals el que més, el castellà, per bé que no és pas l'únic. Ens hem fixat en quatre tipus d'espais audiovisuals diferents que emet actualment TV3. Els informatius, les entrevistes, la ficció de producció pròpia i els espots publicitaris. En els telenotícies, la imatge apareix fosca, no sé per què, però bé, es veu en tot cas el que caldrà remarcar. En els telenotícies hi és present majoritàriament la llengua catalana en la veu dels periodistes, siguin presentadors, veus en off o corresponsals, i també és escrit en els subtítols i en els textos d'aquest canal que es publiquen a la xarxa. No obstant això, en els espais informatius aquests usos conviuen amb altres llengües, com el castellà, per exemple, en les declaracions de testimonis o de persones implicades en els fets que s'insereixen en les notícies o en elements de rotulació que apareixen en el seu context. Això és el que hem pogut veure aquests darrers dies quan TV3 ha emès en castellà, sense traducció, les declaracions de la delegada del govern espanyol per a la violència de gènere o les del magistrat emèrit del Tribunal Suprem José Antonio Martín Pallín en la notícia sobre la rebaixa de penes de presó derivades de l'anomenada llei del només sí és sí. Al costat d'aquests talls de veu també s'ofereixen en castellà tanmateix declaracions de càrrecs polítics de Catalunya que tenen el català com a primera llengua o que el saben parlar. Això és el que va passar quan el Telenotícies Migdia del 18 de novembre proppassat va oferir unes declaracions en castellà de Salvador Illa, primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya, en un acte organitzat per la Fundació Rafael Campalans. La traducció o la subtitulació són tècniques que s'empren quan la televisió de Catalunya s'hi usa un altre idioma diferent del català o del castellà, com l'anglès, el francès, l'alemany, el xinès, l'ucraïnès o el rus. I sobretot la introducció d'aquestes eines es deu a la manca de competència lingüística del gros dels receptors. Així ho hem pogut sentir aquests darrers dies, per exemple, en les peces informatives que explicaven la cimera sobre el canvi climàtic que va tenir lloc a Sharm el-Sheikh. Les declaracions en anglès del vicepresident de la Comissió Europea, Frans Timmermans, van ser traduïdes i subtitulades al català, tal com veiem en la imatge que projectem. En una altra notícia, en aquest cas de la secció de Cultura, presentada per la periodista Raquel Sanz, s'hi va inserir també amb subtítols la traducció al català d'unes declaracions fetes en Alemanya al voltant de l'actuació del Quartet Casals a Alemanya. Malgrat que l'actuació esmentada havia de tenir lloc, com hem dit, a Alemanya, mentre l'editora exposava l'entradeta de la notícia, al costat seu hi va aparèixer aquest cartell escrit en castellà, tal com es pot veure a la imatge. El castellà també es detecta en alguns elements de context, com ara unes factures que es presenten en la versió en aquesta llengua en una notícia sobre el preu de la llum, tot i que la companyia que les emet també en té la versió en català segons quina sigui la llengua triada pel consumidor, pel client. Així mateix, també es recorre al castellà en un anunci estàtic de promoció de pisos que és present en unes imatges d'arxiu que il·lustren una notícia sobre la compravenda d'habitatges emesa el 18 de novembre passat. Pel que fa als esports, que com se sap, són competència d'un departament segregat dels informatius, en una notícia del Mundial de Futbol de Qatar hi apareixen unes llargues declaracions en llengua castellana i, per tant, sense traducció al català de l'investigador principal del Centre d'Estudis i Documentació Internacionals de Barcelona. Canviem. Ens referim ara als espais d'entrevistes, que, com passen els informatius, també s'hi aplica la regla general, la directriu que el català és la llengua vehicular dels continguts de televisió de Catalunya. L'idioma que empra el presentador, doncs, és molt majoritàriament el català, per bé que no sempre. En les respostes dels entrevistats, perdó,
És en les respostes dels entrevistats que la presència de les altres llengües augmenta. El castellà és usat pels castellanoparlants militants i per les persones de països hispanoparlants que desconeixen el català o de la resta de l'Estat. Tanmateix, hi ha castellanoparlants habituants que, pel fet de ser a Televisió de Catalunya, canvien al català si hi tenen prou competència. Per al programa del dissabte a la nit Col·lapse, en l'entrevista que el periodista Ricard Ostrell va fer a Boris Izaguirre, el presentador va mantenir el català malgrat que hi va inserir alguna falca puntual en castellà. Houston, tenemos un problema, va dir Ricard Ostrell. En canvi, Boris Izaguirre es va expressar en castellà en totes les respostes. En el capítol 7è d'aquest mateix programa televisiu, Ostrell va fer les preguntes en castellà a l'actriu Penélope Cruz, que va respondre també en aquesta mateixa llengua. I en aquest mateix capítol d'aquest programa, Ostrell va entrevistar en català l'actriu i política Ilona Stadler, també anomenada Cicciolina, que va respondre en italià amb interpretació al català. Parlem ara de la ficció de producció pròpia. A més de tenir el català com a llengua vehicular, aquest gènere audiovisual mostra patrons de comportament lingüístic en els quals opta, o bé per reflectir actituds lingüístiques extretes de la realitat, o bé per oferir models que pretenen modificar aquesta realitat. Aquests productes audiovisuals projecten pautes de comportament lingüístic que pretenen ser un model per quan els catalanoparlants s'hagin d'adreçar a persones nouvingudes i també a la vella immigració. A la sèrie Com si fos ahir, de Televisió de Catalunya, que s'emet de dilluns a divendres després del programa Cuines, hi apareix el personatge de la Mari Carmen, que es pot veure en pantalla, que és una dona d'una seixantena llarga d'anys que fa temps que va arribar a Catalunya procedent d'algun lloc de la resta de l'Estat espanyol. La Mari Carmen, interpretada per l'actriu Teresa Urroz, parla en castellà, la seva llengua habitual, per bé que en algunes ocasions insereix, com en el capítol d'ahir, algunes paraules soltes en català. Bé, doncs, el personatge de la seva filla, la Noé, representat per l'actriu Helena Gadel, excepte aquest personatge, tots els altres de la sèrie de producció pròpia s'adrecen en català a la Mari Carmen, inclosa la seva parella, l'Albert. Així, Televisió de Catalunya mostra un model per als catalanoparlants que consisteix a parlar en català als castellanoparlants, que fa temps que viuen a Catalunya i que comprenen aquesta llengua encara que no la sàpiguen parlar. L'objectiu de la vehiculació d'aquesta pauta és capgirar la regla social segons la qual els catalanoparlants han de canviar el castellà quan s'adrecen a un castellanoparlant, fins i tot encara que faci molts anys que visqui a Catalunya i que entengui el català. Aquest patró reforça l'actitud lingüística dels que ja apliquen aquesta pauta i alhora ofereix un model per als que encara no l'apliquen. Per tant, Televisió de Catalunya descarta de reflectir aquella realitat en què és vigent la regla de convergència lingüística cap al castellà. Ara podem veure a continuació un fragment... No, és que et volia demanar si podies estar per l'Arlet. Si l'Arlet es pot quedar a casa teva dissabte i diumenge, vaja. Ha passat algo? No, res important, eh? Coses de la convivència. Però tinc la sensació que ens aniria bé una mica d'intimitat. De poder estar junts amb la noia i els nens. Bueno, no sé. No sé si ella querrà, porque últimamente es que está muy flamenca conmigo, eh? Oh, però si a tu... Bé, doncs, aquí es pot veure com la Mari Carmen parla en castellà al seu gendre, el Miquel, que sempre se li adreça en català com la resta de personatges de la sèrie, excepte la seva filla. Per acabar la meva intervenció, em referiré a la publicitat. La política de TV3 és incentivar els espots televisius en català i per això, a més d'un servei de correcció d'anuncis, ofereix un servei de traducció d'anuncis que normalment es fan en castellà. Aquest servei, darrerament, ha fet que algunes empreses es replantegessin fer campanyes publicitàries exclusivament en castellà i comencessin a adoptar el català.
En aquest punt, val la pena recordar que, a diferència dels gèneres anteriors, els informatius, les entrevistes i la ficció, el text publicitari no és propietat del mitjà, sinó que és propietat de l'anunciant. Ho dic perquè siguem conscients de les limitacions lingüístiques, d'algunes de les limitacions lingüístiques importants que existeix en l'ús del català en aquest gènere. Entre les empreses que han anat corregint l'ús del castellà a favor del català hi ha IMC de joguines, Cirque du Soleil i el gran recapte del Banc dels Aliments, que enguany ha fet la seva campanya en català, també en català vull dir, malgrat que no de la millor manera des del punt de vista de la correcció lingüística. Un exemple que m'ha facilitat TV3 és que apareix en aquesta campanya és que han traduït el castellà donar en caja no tiene desperdicio per un donar a caixa no té desaprofitament, que és una solució que TV3 ha desaconsellat a través d'aquest servei de traducció. Quant a marques i a noms de productes, però encara hi ha empreses que mantenen el castellà, com passa en tots els de gallina blanca, en tots els productes de gallina blanca, caldo casero, caldo de cocido, mis sofritos. En canvi, a Netto etiqueta caldo de Navidad, però en els espots televisius locuta caldo de Nadal. En aquesta mateixa situació de canvi cap al català hi ha l'anunciant Magic Box, que en l'espot de la marca Baby Cool d'enguany, a més de fer servir el català, també ha inserit una cançó en aquesta llengua que no és música d'acompanyament, com ja se sap, sinó que és missatge publicitari, tal com podem veure i sentir en aquest espot que passarem a continuació. D'acord? Baby cool, soc tan cool, tinc un gran estil i accessori. Uau! Posa-li ulleres o una diadema, sabates escollits, genial per sortir. Baby cool, soc tan cool, té dos vestidets que pots combinar. Dóna-li el xumet, amor li donaràs. Baby cool, soc tan cool. Altres anuncis, altres marques, el que fan és una única versió en castellà de la cançó i doblen la veu, la veu parlada que apareix en l'anunci, doblen al català la veu parlada. Jo, després d'aquest repàs sumari, ja em disculparan la rapidesa, ho deixo en aquest punt i podem respondre o tractar altres qüestions en els debats posteriors. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel. Si em permets acabar de completar la teva... És a dir, si ho he entès bé, m'agradaria haver entès bé, podríem dir que TV3 té una gestió més curosa dels usos lingüístics en la ficció que no pas en els programes informatius. I que en el cas de la publicitat fa el que pot, és a dir, és el mercat del que mana. No sé si seria un resum adequat. Si no ho és, digue-ho, sisplau. Sí, en darrer terme, sí, efectivament. Va. Les limitacions, que la que he esmentat no és l'única que hi ha en els textos publicitaris, doncs són importants i això condiciona doncs, l'ús del català i l'ús del català correcte en els espots publicitaris. Tot i així, doncs, TV3 ha articulat uns mecanismes per poder revertir la situació. En el cas de la televisió, és més, no sé si em puc estendre. Sí, sí, per favor. En el cas de la televisió és més limitat perquè el cost d'enregistrar anuncis és molt alt. En canvi, a la ràdio, enregistrar falques publicitàries, que també, la corporació també ofereix, doncs això facilita que molts anunciants doncs, donin el text en castellà o en català erròniament, TV3 o Catalunya Ràdio el corregeix i si ha de passar per Catalunya Ràdio el locuten, a més i per tant després la campanya surt bé. En el cas de la televisió hi ha limitacions, però sí, efectivament el text publicitari és un text a part. Jo pel que fa als informatius avui han sortit insercions a castellà, però jo sóc dels que basant-me en estudis, per exemple la meva tesi doctoral defensa l'ús de TV3. És clar, és molt difícil no trobar res en una emissió de 24 hores. En viu, a més a més en viu. Efectivament, els corresponsals, doncs, d'això. Per tant, l'ús qualitativament i globalment és més que acceptable. Molt bé, moltes gràcies. D'acord amb el nostre guió, ara li tocava a Antoni Beltrán, el doctor Antoni Beltrán,
que sembla que, doncs, que deu, espero que estigui superant les dificultats que ha trobat a la carretera, i en tot cas esperem comptar amb la seva aportació escrita de cara a la publicació del llibre. Ell ens havia de, la seva experiència és la de treballar, diguem-ne, l'ús del llenguatge popular en l'atenció mèdica, no? I per tant aquí hi ha un joc de conceptes, però també de llengua molt ric, que ell ha explicat en un llibre que es titula Ensenya'm la llengua, en el sentit més literal d'allò que et diuen els metges quan tens febre, ensenya'm la llengua. Per tant, els millors desitjos perquè tot hagi anat bé, que hagi pogut resoldre la situació, i l'Anna Maria Pla toca la part més delicada de tot, diguem-ne, aquella a la qual tenim menys mà, aquella que ens ve donada per la legislació vigent i l'administració de justícia, no? Llavors, bé, quin abast té l'ús del català a la vida jurídica i judicial? Gràcies, Jaume. Primerament, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me. És un plaer estar aquí i obrir aquest espai de reflexió i debat sobre temes d'interès compartit. Bé, he rebut l'encàrrec en 5-7 minuts donar una panoràmica molt general de la situació del català al món del dret i al món de la justícia. Llavors, ho he estructurat en tres grans eixos, si em permeten, que per poder situar més endavant els debats i les reflexions que es puguin plantejar sobre aquest tema. Començaré fent un breu apunt al diagnòstic, oferiré algunes dades estadístiques sobre la situació real del català a data d'avui i oferiré també una breu llambregada més històrica, a veure quina evolució detectem. Ara en parlarem, és una situació complicadíssima. S'utilitzen molts eufemismes per parlar de dèficit de normalització lingüística, però realment és desastrós. Uns percentatges d'ús del català són, en molts casos, simbòlics, anecdòtics. Ara posarem exemples. En segon lloc, partint d'aquest diagnòstic, faré una breu reflexió sobre quines són les causes que s'apunten perquè ens trobem en aquest punt. I finalment acabaré la intervenció amb un breu apunt sobre possibles solucions o propostes que permetrien avançar, corregir puntualment. I dintre de les moltes solucions que hi ha, i atès el termini que tenim de temps, diguem-ne, em centraré en aquelles que tenen més a veure amb el meu món, el jurídic, que hi ha unes reformes normatives pendents que es requereixen des del Consell d'Europa de manera insistent. Un comentari. Sí. Anem bé de temps. Sí? Anem bé, sí. No, tampoc em vull fer que va pesat, però tothom, jo... Tothom ha estat molt sintètic. A més, l'absència de l'Antoni Beltrán es dona una mica més de marge. Per tant, com que la teva part és la que necessita més matís, doncs... Puc ocupar una mica més de temps? Sí, dona, sí, tant. Escolteu, gràcies, per mi, encantada. No, és que a més els termes jurídics a la majoria també ens hi hem de fixar força, per tant, pot ser tan... Són feixucs, a vegades fins i tot els que ens ocupem d'aquests temes. Per això, pot ser tan didàctic com vulguis, t'ho agrairem. Molt bé, doncs anem per aquí. Començaré per aquesta diagnosi, els il·lustraré amb algunes dades. L'ús, ja ho apuntava, de la llengua catalana a la justícia, al món del dret en general, és molt residual. La presència és anecdòtica. De tots els àmbits públics, l'administració de justícia és aquell on el procés de normalització és clarament més deficitari. Ja ho era fa uns anys, però és que ara anem a pitjor. Les tendències van a menys. Oferiré algunes dades per il·lustrar-ho. He obtingut aquestes dades de diferents fonts, mirant de cercar les més recents, perquè no se m'escapessin algunes que poguessin il·lustrar aquesta radiografia, que penso que amb les dades ja n'hi ha prou per veure una miqueta la situació. Durant l'any 2021, d'acord amb les dades extretes del sistema de tramitació processal eJustícia.cat, que és un sistema informàtic que permet tenir dades molt precises sobre usos lingüístics, que tenim afortunadament aquí a Catalunya des de l'any 2019, s'han presentat només aquest any 2021 un 6,23% de demandes en català en els jutjats de l'àmbit civil, mercantil, contenciós administratiu i social a Catalunya. Només un 6,23% del total de demandes, 23%, 6,23% de les demandes són redactades en català. D'acord amb aquestes mateixes dades, el 7,9% dels documents que es generen al sistema d'eJustícia català és en català. Aquestes dades varien, són mitjanes el que us dono ara, això varia a vegades, depèn de la demarcació judicial. A Girona, per exemple, que és un territori més sociolingüísticament parlant
o la presència del català és més important, arriben al 33%. Però veieu, ens situem en aquestes franges que són realment frapants. La llengua utilitzada en les resolucions també se situa en, aquests percentatges, per sota del 10%. Posaré l'exemple. Nombre de sentències en català, és molt il·lustre, ens permet il·lustrar, és un índex també molt baix, no arriben al 10%. L'any 2021, les sentències redactades en català en els jutjats de Catalunya se situaven al 6,94%. El 2020, el 7%. El 2019, el 8%, 8,46%. Per tant, estem a mínims, però és que la tendència és decreixent. Amb aquestes dades crec que ja ens situem en la situació. Els documents dels registres de la propietat, mercantils i de béns immobles, l'ús del català és desigual. L'informe de política lingüística de la Generalitat, per exemple, corresponent en aquest cas a l'any 2019, apuntava que mentre el català era molt residual a alguns registres de Barcelona, on era el 0, el registre 17 de Barcelona era 0,02% en català, mentre que en el majoritari en d'altres poblacions a Berga arribava al 67%. Això és desigual, però tot i això s'observa que de mitjana una tendència descendent també. El 2015, la mitjana de la documentació dels registres propietat, mercantils i béns immobles, és a dir, agrupats tots, la mitjana era d'un 15% d'ús al català. El 2019 baixava el 13%, i aquesta tendència ha anat seguint. El mateix passa amb els documents notarials i mercantils. També el català és clarament residual, inferior al 10% en tots els casos, miris on miris. El nombre de documents notarials en català, si no arribava un 10%, fa relativament poc. I els dels documents mercantils, el 2019, només representava el 6,74%. Per tant, ens trobem en aquests llindars, en aquestes dades que ja parlen per elles mateixes. Sobre això, pel que fa al diagnòstic, no podria ser pitjor. I la tendència, torno a dir, anava malament, doncs la tendència sempre és decreixent en tots els àmbits, miris on miris. Tanco aquest capítol de diagnòstic, que ja ens permet situar-nos una miqueta. Anem a veure quines són les causes, o quines són aquelles causes que s'apunten de manera més insistent per part de qui revisa, molts crítics d'aquesta situació. Una primera causa, que és molt pròpia del món del dret, es parla d'una inèrcia diglòssica pròpia del món del dret, és a dir, aquella tendència sistemàtica a fer el canvi de llengua, utilitzar el castellà com a regla general, el català en un segon nivell molt, molt, molt residual. Aquest és un problema importantíssim. Segon, l'alta mobilitat funcionarial i la provisionalitat, és a dir, ens arriben molts treballadors, parlo així, de treballadors i treballadores, per designar jutges, magistrats, fiscals, treballadors al servei de l'administració de justícia, perquè l'administració de justícia sovint es presenta com el poder judicial, però no deixa de ser un servei a la ciutadania. Per tant, venen molts treballadors i treballadores de fora de l'àmbit del domini lingüístic català i venen amb vocació de quedar-se un temps, però tornar aviat als destins prioritaris. I per tant, hi ha molta mobilitat a dintre de les oficines judicials, la qual cosa dificulta molt la consolidació de la normalització de la llengua. Això ho vàrem viure i ho vàrem patir molt ja fa uns anys, quan es va promoure un pla pilot de funcionament en català de les oficines judicials des de la Generalitat. S'hi van destinar molts recursos. Era un pla molt ben dissenyat, molt ben concebut, amb els recursos necessaris, però no va donar els resultats que s'esperaven. Sí que els donaven en un primer moment, però no hi havia sostenibilitat en el temps. Se seguien els cursos de català per part d'aquells que havien de promoure-los a dintre de l'oficina judicial, el jutge, el magistrat, el secretari, fos qui fos, però quan hi havia el canvi de jutge, la plaça era proveïda per algú que no tenia coneixement i tots els avanços que s'havien detectat en aquell àmbit doncs retrocedien automàticament. Per tant, aquest tema de l'alta mobilitat dels funcionaris, dels treballadors i treballadores, ha estat històricament un problema. A Catalunya, tradicionalment, també han tingut una escassa vocació opositora.
Històricament, els llicenciats en dret que sortien de les universitats catalanes ja trobaven, diguem-ne, ja se situaven en l'àmbit més privat i, per tant, hi havia qui opositava, però no amb la proporció d'altres titulats en dret d'altres comunitats autònomes. Un quart problema és la formació dels juristes, que majoritàriament la reben en castellà. La formació jurídica a les nostres aules s'imparteix majoritàriament en castellà a tots els nivells d'estudi. Hi ha algunes dades que venen de fonts de la pròpia administració. D'altres, com Plataforma per la Llengua, va presentar un estudi fa poc temps que mostra que en els diversos graus en dret a les universitats catalanes les hores de docència en català representen no arriben al 40% del total, tot i que cal dir que amb fortes diferències segons la universitat. Universitat Rovira i Virgili, Universitat Oberta de Catalunya, asseguraven un pla d'estudis completament en català, almenys pel que fa a docència. Altres universitats, la presència del català, l'ús del català era molt més minoritari. En els màsters de l'advocacia encara descendia més, només un 28% de les hores de docència són en català. I lligat a les hores de docència, a la formació que reben els futurs operadors jurídics, hi hem d'afegir també el material. Material entès en sentit ampli, que utilitzem els juristes, des de manuals, codis de lleis, legislació. La major part, la immensa majoria d'aquest material està redactat en castellà. I això fa, diguem-ne, que en fi, que això dificulti treballar amb una certa seguretat jurídica amb una terminologia jurídica en llengua catalana. N'he enunciat 6 o 7, i continuo, dos o tres més. Molts procediments judicials no acaben a Catalunya, s'interposa el recurs i per tant s'ha d'anar al Tribunal Suprem, al Tribunal Constitucional, a l'Audiència Nacional, i aquests òrgans jurisdiccionals d'àmbit estatal funcionen en castellà, la qual cosa vol dir que això també és un obstacle al procés de normalització, que és un obstacle aquí però que no hauria de ser-ho, perquè si mirem experiències de dret comparat veurem que en molts altres estats plurilingües del nostre entorn, per a poder treballar en aquests òrgans jurisdiccionals d'àmbit estatal es demanen a vegades competències lingüístiques com una cosa molt normal, garantida des del món del dret. Estic pensant, per exemple, en el cas del Tribunal Constitucional belga, l'integren 12 magistrats i 6, permanentment jurídics, són d'expressió francòfona i 6 d'expressió neerlandesa, perquè garantir aquesta competència lingüística a l'hora de resoldre els recursos que arriben davant d'aquest òrgan. Això aquí no ho tenim. Hi ha dèficits de competència lingüística dels operadors jurídics i ara parlaré més del que són els treballadors i treballadores a l'administració de justícia, jutges, magistrats, fiscals, personal al servei de l'administració, però també ho podríem projectar a altres operadors jurídics, advocats, és a dir, i finalment apuntaria un motiu de fons que és estructural, que és un dels que més dificulten aquesta plena normalització, que és el motiu el dret, l'ordenament jurídic no acompanya. El dret garanteix el dret d'opció lingüística, tu com a ciutadana pots utilitzar amb plena validesa el català en la teva relació amb els jutjats i tribunals situats a Catalunya, perquè tens un marc jurídic que t'ho garanteix. T'ho garantia la llei de normalització lingüística del 83, més tard la llei de política lingüística del 98. Són drets garantits a l'articulat del nostre Estatut d'Autonomia de Catalunya. Però no hi ha un correlatiu deure de qui t'ha d'atendre, jutges, magistrats, fiscals, de conèixer la llengua. Aleshores hi ha aquesta situació, aquesta tensió. Perquè el coneixement de la llengua catalana, com ho és l'euskera o el gallec, es valora com un mèrit, però com un mèrit en la provisió de les places. Un mèrit que es computa, que puntua, però que puntua juntament amb altres mèrits. De manera que cada any es proveeixen molts jutjats i tribunals a Catalunya per part de personal, treballadors i treballadores que no coneixen la llengua oficial i pròpia en la que s'expressen els justiciables, en la que es tramiten les causes, en les que es presta declaracions. I aquesta situació ve a dificultar encara més, suma als altres motius que apuntàvem i que, considerat en el seu conjunt, explica el perquè d'aquestes estadístiques tan adverses, que condemnen l'ús del català a una situació realment anecdòtica, és molt residual. Això pel que fa al segon bloc. He parlat del diagnòstic,
parlat de les causes, tanco la meva intervenció amb un apunt a possibles solucions, polítiques que s'estan implementant en aquests moments per mirar de donar-hi resposta. Clar, el resultat és molt desolador, però s'estan esmerçant molts recursos, moltes energies per mirar de corregir la situació. Faré un breu apunt a quines són aquestes polítiques que s'estan promovent i que no donen els resultats que serien desitjables. Formacions lingüístiques al personal judicial. L'informe sobre indicadors de l'any 2021 dels serveis lingüístics del Departament de Justícia mostra que el 2021 es varen inscriure a formacions de llengua catalana 767 persones que treballen a l'Administració de Justícia a Catalunya, jutges, fiscals, lletrats a l'Administració de Justícia, metges forenses, resta de personal de les oficines judicials. El curs de llenguatge jurídic continua sent el nivell que concentra més demanda. Del total de persones inscrites a cursos de català, el 57% ho va fer a un curs de llenguatge jurídic. Es fa difusió de la Carta de Drets Lingüístics a l'Administració de Justícia a través de campanyes recurrents, donar a conèixer quins són els drets de les persones quan es relacionen amb jutjats i tribunals. S'ha reforçat els serveis d'assessorament lingüístic, de traducció i de correcció. Atén sol·licituds, aquest servei lingüístic del Departament de Justícia atén sol·licituds de traducció, correcció i assessorament lingüístic a la totalitat de les oficines judicials de Catalunya. Es presta bàsicament per mitjans telemàtics i amb eines de traducció automàtica. L'any 2021 va atendre un total de 1.093 sol·licituds de traducció del castellà al català i 892 del català al castellà. S'està treballant en l'edició de formularis. Durant l'any 2021 el Servei Lingüístic ha editat un total de 181 formularis per a l'Administració de Justícia i els serveis territorials del Departament de Justícia de la Generalitat. S'ha continuat incentivant la celebració d'acords de col·laboració de la Generalitat amb diferents institucions, administracions, col·legis professionals per promoure i normalitzar l'ús del català en els diferents àmbits. Un exemple és l'any 2020, la Generalitat va signar un nou conveni marc de col·laboració amb institucions representatives dels diferents col·lectius operadors jurídics en l'àmbit jurídic per a fomentar el coneixement i ús del català. S'ha reforçat el servei de traducció automàtica adreçat a aquests professionals. El Departament de Justícia ofereix servei de traducció automàtica de documents a través del portal del professional, que és una eina de traducció de documents especialitzada en llenguatge jurídic. S'ha, a través també d'un nou conveni que es va signar el gener del 2021, s'ha intentat fomentar encara més el català als serveis de justícia gratuïta, un conveni signat per l'Administració de la Generalitat i el Departament de Justícia amb l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Catalunya. Hi ha un nou conveni de col·laboració per a promoure un nou portal, el portal Compendium, per obrir un nou catàleg bibliogràfic que ha de reunir més de 300 recursos lingüístics de llenguatge en un únic lloc web, que també ha de promoure aquest facilitar més recursos als operadors perquè els tinguin en llengua catalana. Hi ha, des de l'any 2019, un nou sistema informàtic de tramitació processal, que ja us he apuntat, es diu ejustícia.cat, que permet tenir una radiografia molt precisa de l'estat de la qüestió sobre els usos lingüístics. Tot i amb tot, el nus, diguem-ne, el gran obstacle que hi ha en aquest àmbit és d'ordre jurídic, ja us ho apuntava. Es garanteix el dret d'utilitzar el català, però no hi ha un correlatiu deure de conèixer la llengua, i això és un obstacle que dificulta molt aquest procés de normalització malgrat tots aquests esforços que s'estan duent a terme. Clar, i ara aquí, permeteu-me un darrer apunt, una reflexió crítica per tancar-ho. Hi ha el dret d'emprar-lo, però no hi ha un deure de coneixement, malgrat que hi ha dues normes jurídiques que ocupen dintre del nostre sistema de fons del dret una posició preeminent dintre del sistema de fons, com és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, que obren finestres d'oportunitat que fins ara s'estan tancant perquè no es dona compliment a les obligacions degudes. I m'explico.
L'article 33 i el 102 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya és norma jurídica, norma institucional bàsica de Catalunya, part integrant del bloc de la constitucionalitat, se situa a la cúspide de l'ordenament jurídic autonòmic. És norma que s'ha de tenir en compte en l'interpretació de la Constitució, que acostuma a ser el gran argument que s'esgrimeix quan es tracta de frenar segons quines iniciatives. L'Estatut parla del deure de garantir un coneixement adequat i suficient de la llengua catalana per exercir funcions judicials a Catalunya. Això ho diu l'article 33, el 102 de l'Estatut. El problema és que la interpretació que es va donar a aquest article, a través de la famosa sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, va buidar-lo de contingut. El Tribunal Constitucional va dir, d'acord, aquesta interpretació admet ser interpretada conforme a la Constitució, perquè no podia ser d'altra manera, és plenament constitucional. El que passa és que exigeix una reforma de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Aquesta sentència que us indico és la 31/2010, això vol dir que es va dictar l'any 2010. Portem 12 anys i aquesta reforma de la Llei Orgànica del Poder Judicial no s'ha dut a terme per falta de voluntat política. I complementàriament afegeixo un darrer incís, perquè a mi m'agrada molt posar un valor sempre. L'Estat espanyol va ratificar l'any 2001 la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, que és un conveni internacional ratificat per Espanya i, per tant, en virtut de la Constitució espanyola, jurídicament vinculant. Vincula tots els efectes. Vincula, això vol dir que és norma directament que vincula, vincula també, vincula el legislador, vincula els governs, vincula els tribunals de justícia a l'hora d'interpretar la llei. I, a més, és una norma que ha d'orientar la interpretació que es fa de la Constitució. Aquest conveni internacional contempla cicles de control. Cada 3-4 anys s'examina els estats part per veure si han complert o no han complert amb les obligacions concretes. Espanya, en el moment de ratificar aquesta carta europea, aquest conveni internacional en seu del Consell d'Europa, va adoptar uns plantejaments, permeteu-me, maximalistes. A diferència d'altres estats que varen ser més cautelosos i varen comprometre's allò que podien garantir efectivament, l'Estat espanyol va assumir uns plantejaments de màxims. De màxims en temes de llengua, i potser això pot obrir un cert debat amb la intervenció d'en Xavier Besalú ara, fa un moment, perquè l'article 8 de la Carta, Espanya es va comprometre a garantir models d'immersió lingüística en les llengües oficials diferents de la castellana, i en tots els cicles de control de compliment de la Carta, Espanya s'ha elogiat el model de conjunció lingüística a Catalunya, com un model paradigmàtic en dret comparat, i s'han detectat incompliments dels compromisos adquirits en els models lingüístics en l'ensenyament a d'altres comunitats autònomes, models bilingües o trilingües. Aquests models no permeten donar compliment als compromisos adquirits. I en tema de justícia, igualment, va assumir un plantejament de màxims en l'article 9 en temes de justícia, el compromís de garantir que els procediments de la jurisdicció civil, penal, contenciosa administrativa s'hagin de tramitar en la llengua tutelada pel conveni, en català, això vol dir tramitació íntegra. I en aquests cicles de control que us deia, insistentment en tots, s'han fet 5 cicles de control, i en tots els informes del comitè d'experts denuncien incompliment a Espanya dels compromisos adquirits en l'àmbit de la justícia, perquè no, i s'insta l'Estat espanyol a reformar l'article 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial per garantir això, que ja dic, es va ratificar l'any 2001, estem al 2022, i no es garanteix, malgrat que en tots els cicles de control, que són públics, s'insisteix una i altra vegada en la necessitat de reformar la Llei Orgànica del Poder Judicial per donar compliment als compromisos internacionals adquirits. I amb això acabo. Molt bé. Anna Maria, moltes gràcies. Sí. Bé, Antoni Beltrán, abans de fet, quan he excusat inicialment la seva absència, he explicat, l'he presentat molt succintament, metge d'atenció comunitària i geriatria a Sant Feliu de Guíxols, amb experiència a altres llocs, i que vostè s'ha dedicat sobretot a estudiar l'utilització del llenguatge popular i el llenguatge mèdic en català. I, per tant, doncs, és el moment de la seva aportació. Gràcies. Moltes gràcies. Se sent bé? Bueno, jo he preparat aquí tota una sèrie de qüestions que aniré desgranant de mica en mica.
pels metges, el llenguatge en general i el verbal i el no verbal i el vocabulari en particular són elements essencials i eines bàsiques entre la relació que mantenim entre el metge i el malalt. La importància del llenguatge en aquest context d'entrevista mèdica és un fet estudiat i sobretament ja conegut, no? La comunicació entre el metge i el pacient implica que hi hagi un intercanvi d'informacions, ajuda a conèixer les necessitats i expectatives de tots aquests usuaris, dona també resposta a les seves emocions i serveix per construir el que realment ens interessa, que és una correcta relació terapèutica. Pensem que quan obrim la pantalla a l'ambulatori o a l'hospital de l'ordinador, el primer que ens demana la pantalla és el motiu de consulta. El primer que hem de posar allà és el motiu de consulta, que no és res més que allò que ens informarà el pacient que tenim a davant. Per tant, torno a reiterar la importància del llenguatge, perquè el primer que fem no és l'anàlisi o la radiografia, sinó vostè què li passa, en què el puc ajudar? Aquest és el motiu de consulta i és la primera cosa que nosaltres hem de fer esment. Se sap també, perquè això s'ha estudiat molt, que una bona anamnesis a base del llenguatge i una exploració bàsica, sense masses històries, permet solucionar o orientar el 80% de totes les consultes mèdiques. Això estalvia un munt de proves, anàlisis, radiografies, proves d'imatge, costoses i de vegades fins i tot innecessàries o perjudicials. Per tant, torno a reafirmar amb aquest tema, no? O sigui, el llenguatge com a eina o com a pilar bàsic a l'hora de resoldre els problemes que tenen els pacients. Quina seria, doncs, la funció del metge o del sanitari en general? Bueno, escoltar, interpretar tot allò que ens diuen, diagnosticar i, si podem, curar o alleugerir. Però, sobretot, una cosa molt important que jo he anat aprenent al llarg de tots aquests anys és no espantar els malalts amb paraules massa rebuscades o massa tècniques. I ser conscients també del poder terapèutic que tenen les mateixes paraules. Algunes tenen un poder terapèutic per elles mateixes. Si jo li dic a un malalt, això li donarà molt de consol, o aquesta pomada li amorosirà la pell. Són paraules que ajuden a que aquella persona entengui una mica el tractament que li anem a donar. O, per exemple, expressions com això, escolti'm, això tranquil·lament, això ja veurà, això serà oli amb un llum. Oli amb un llum, en català, molts catalans ho diem en castellà. Esto será mano de santo, però en català tenim oli amb un llum. O s'hi coneixerà molt, o ja veurà com se'n sortirà, per exemple, parlant d'una operació delicada. No? Això és important, usar aquest llenguatge, perquè això anima molt el malalt que tens a davant i que, malauradament, té una malaltia, el que sigui, o que s'ha de sotmetre a una sèrie d'intervencions. No? Deia en Sigmund Freud, deia, la ciència moderna encara no ha produït un medicament tranquil·litzador tan eficaç com ho poden ser unes poques paraules bondadoses. Això ho deia en Freud ja fa més d'un segle. I el gran Franz Kafka, en el seu llibret anomenat El metge rural, ens diu, fer receptes és fàcil, fer-se entenedor és difícil. Això una mica la idea aquesta, no? Que el metge de vegades, no? Per les presses, per el que sigui, no? Sensació que el metge està només mirant l'ordinador i es treu el malalt del damunt fent-li una recepta i ja està. No? Com a professionals hem de ser capaços d'entendre tot allò que a la seva manera ens intenta explicar o ens mig insinua el pacient que tenim al davant. Hem de ser capaços de fer servir paraules i expressions no gaire allunyades de la seva manera d'expressar-se. I l'ús d'aquest llenguatge planer i popular i col·loquial, defugint expressions massa tècniques i enrevessades, ens fa més propers, més familiars i ens humanitza com a professionals. Deia el doctor Alzina Bofill, fa ja unes dècades,
Les paraules populars de significació mèdica tenen un gran valor lexicogràfic, però també tenen un positiu interès per a nosaltres, els metges, perquè sovint expressen amb una gran precisió els fenòmens patològics. El doctor Alsina i Bofill es referia a expressions com, per exemple, un ull de vellut, o un voltadits, o tenir cor agre, o treure el fetge per la boca, o veure's l'enteniment, o no tocar ni quarts ni hores. Totes aquestes expressions, que malauradament s'estan perdent d'una manera molt ràpida, segurament els que som aquí les coneixem, alguns els fem servir, d'altres no, però són expressions amb un gran valor de cara a la relació que deia entre el metge i el malalt. Cal també, a part del llenguatge a la consulta, hem de reivindicar la figura del metge o de l'infermera com a bon professional, però també com a comunicador, com a agent social immers a la societat, a la comunitat. I per tot això cal trencar la gran distància lingüística que existeix encara entre la facultat i l'hospital i la consulta mèdica tradicional. Hem de trencar la paradoxa d'estar estudiant molts anys d'una manera quasi exclusiva un vocabulari mèdic de caràcter tècnic que és un llenguatge, òbviament, necessari, però que no és suficient. L'estènia nostra dels metges, la pirosi, la disfàgia, la disnea, es converteixen en boca dels pacients amb unes altres paraules, manca de delit, tapament, cremor, ennuegament. Crec sincerament que els metges i les infermeres, després de tants anys d'estar estudiant, gairebé 10 anys, hauríem de sortir de les facultats amb nocions d'aquest llenguatge, perquè és el que ens trobarem quan, sortint de les facultats, ens posarem la bata i arribarem a l'ambulatori o l'hospital comarcal o l'hospital de Barcelona, el que sigui, i ens trobarem la persona davant fent el relat del que li està passant amb el seu propi llenguatge, no amb el llenguatge que nosaltres hem après. No es tracta, naturalment, de recuperar un llenguatge fossilitzat. Aquí no es tracta de recuperar un llenguatge com, per exemple, feien servir els antics tapers o els antics buscatans o els vells pescadors de Tossa o de l'Escala. Es tracta de recuperar un llenguatge i una terminologia viva, útil, imprescindible, perquè d'alguna manera tots nosaltres haurem d'anar més d'una vegada, segurament, a veure el metge, a la consulta, a urgències, a l'hospital, allà on sigui, i haurem de ser capaços d'explicar tot això que ens està passant. Això és una gran paradoxa que jo he insistit molt amb companys metges, a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, inclús al Clínic el Paranimf, davant de catedràtics, insistint en aquest fet, no, en aquesta paradoxa. No ens podem permetre el fet, com passa moltes vegades, que un metge, fins i tot català no parlant, arriba a un poble del Berguedà i comença a sentir paraules que són corrents i comuns, i per ells això és una cosa extravagant. Per exemple, una llúpia, un brià, està encetat. O sigui, paraules relacionades amb el cos humà i amb la salut i amb les malalties que desconeix completament. Una altra paradoxa és la gran distància lingüística entre el parlar dels avis i dels nets. Hi ha hagut un trencament generacional formidable. Aquests nets, recordem-ho, que estan escolaritzats en català pràcticament des que van néixer. Doncs bé, explico una anècdota. Una àvia m'explica que el seu net ha caigut dels gronxadors i que s'ha fet un nyanyo. L'endemà, la mare d'aquest nen em ve a la consulta, jo li pregunto què fa el nen, i em diu: el xitxon del nen va una mica més bé. Què ha passat? En una sola generació, la generació que va de l'àvia a la filla d'aquesta àvia, que és la mare del nen, hem passat dels nyanyos als xitxons, de les granissades o granitxades als sarpullits i de les estrebades als tirons. I tot això ha passat molt ràpidament, ha passat en una generació. I la cosa va empitjorant.
cosa va empitjorant, la cosa va de mal en pitjor, tot i que estem parlant d'una generació escolaritzada en català des de la guarderia, pràcticament. Actualment hi ha la tendència de fer més permeable el sistema de salut a la població en general. Es van creant vasos comunicants entre el sistema de salut i la comunitat i la població. Un exemple molt paradigmàtic és aquest aplicatiu que ja coneixem tots, que és La Meva Salut, que et permet, a través d'aquest aplicatiu, accedir al teu propi historial i amb una sèrie de proves analítiques o d'imatge. No? En aquest context de permeabilitat, sembla lògic que en el sistema sanitari s'hagi d'incorporar bona part d'aquest llenguatge popular i col·loquial. D'aquesta manera, els usuaris podrien percebre que el seu vocabulari és més útil, que no fa pagès, que és un vocabulari que fem servir nosaltres també en els CAPs i en els ambulatoris i en els hospitals. Per què un traumatòleg no pot dir, escolti, li fa mal a cassoleta? Per què hem de parlar de ròtula? Si ròtula és una paraula tècnica, naturalment, però tenim altres paraules també pròpies que hauríem de conèixer. En el binomi entre llengua i medicina, tothom hi surt guanyant. És un win-win, i surt guanyant el professional autòcton, que rememora velles expressions i enriqueix el seu vocabulari. El professional nou vingut de fora, que després en podem parlar, es podrà anar familiaritzant amb aquest llenguatge, i el que deia abans, els mateixos usuaris se sentiran més còmodes i segurs amb la seva manera d'expressar. Però si es vol preservar aquest llenguatge, en el moment actual i a hores d'ara, el que s'ha de fer és incorporar-lo al sistema que en diem ECAP, que és un programa d'història clínica informatitzada que utilitzem tots els professionals de salut, tant els CAPs com els ambulatoris, com els hospitals comarcals, com els hospitals de primer ordre, com són el Clínic o el Sant Pau o el Vall d'Hebron, el que sigui. Aquest sistema permet codificar diagnòstics i problemes. Aquesta necessària codificació de les malalties ha de ser compatible, entenc, amb la preservació i utilització de paraules populars que contribueixen, com deia, a fer més entenedor i a humanitzar el llenguatge dels professionals. Aquest català robust, explícit i imaginatiu que estem parlant en l'àmbit de la salut no el podem menysprear. Hi ha d'haver una ferma voluntat i un clar propòsit que aquest vocabulari no es perdi. Jo crec que aquí jo he arribat tard, suposo que ja ha sortit. No n'hi ha prou amb l'escola, el català l'hem de sentir i escoltar a altres àmbits, el jurídic, per exemple, mitjans de comunicació, també en l'àmbit sanitari, la consulta mèdica i la relació entre el malalt i el metge. Jo sóc moderadament optimista. Si en una o dues generacions hem recuperat paraules com bústia, segell, vorera, endoll, gespa, dofí, glaçons. Aquestes paraules, quan jo tenia 15 anys, ningú les deia. Ho dèiem a la castellana. O sigui, eren els cubitos, el delfín, l'enxufe, el césped, etc. El cello. Ara, en aquests moments, el meu net, si jo se m'escapa dir cello, em diu, avi, cello no es diu, es diu segell. O sigui, que hi ha hagut un... No tot són problemes, hi ha hagut avenços. Doncs també en l'àmbit sanitari també s'han recuperat expressions com, per exemple, material d'un sol ús. Fins fa poc dèiem desechable, que és un castellanisme. També dèiem heces, a la catalana. Dèiem heces, les heces, la femta. Ara fins i tot la gent castellano parlant parla de femta. Diuen a la castellana, però en català. Un embenat, un típic embenat, quan et fas mal. Fins fa poc en dèiem bandatge. Ara és embenat. Bandatge sona molt malament. Els frecs que hi ha en el cor o en el pulmó, quan escoltes algú, els bufs, abans eren soplos. Tinc un soplo, tinc un roce. El roce, el típic... Això són paraules, permeteu-me que jo entri una mica en aquest món, no? Però si hem recuperat totes aquestes paraules, també podem recuperar paraules com cremor, com rogall o estar enrogallat, estar encarcarat, la caparrassa,
i expressions com, per exemple, fer dentetes, tenir la mà foradada o treure el fetge per la boca, que és el que m'ha passat avui a mi, allà perdut enmig de l'autopista, no? Hem d'implicar les noves generacions de professionals de la salut, després en podem parlar. Hem d'implicar els usuaris, els parlants, però també les institucions, les societats i les universitats i les facultats corresponents, els col·legis de metges, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, l'Institut d'Estudis, que avui ens està acollint aquí, naturalment, i les diferents conselleries i departaments de la Generalitat, que per això hi són. Una de les coses, ara que es parla d'això de justícia, una de les coses que realment et fa veure i et fa veure amb pena, que no hi ha una voluntat, no hi ha cap voluntat per part de l'Estat o per part de les institucions de l'Estat d'ajudar-nos, és que després de 40 anys, els prospectes del Gelocatil encara no siguin en català. Per favor, per favor. Un prospecte d'un medicament a l'Estat espanyol hauria d'estar en 4 llengües oficials. Però això, ja, això hauria d'haver passat fa 30 anys, almenys. Estem al 2022. Jo, que estic en una zona de costa, us puc garantir que a l'estiu ve un estranger amb un paracetamol fet a Suïssa o a Xipre o allà on sigui, o a Bèlgica, és igual. El prospecte està en 10 o 12 idiomes. 10 o 12 idiomes. El català no. Català no, amb holandès, amb danès, amb no sé què. Bueno, és un missal, tot allò és un missal. Però que l'Estat espanyol, el català, que el parla com a mínim 7 o 8 o 10 milions de persones, si agafem tota la zona de territori lingüístic, que tu tinguis un prospecte i allà, i això és una de les causes de l'empobriment del català, perquè, esclar, la gent ho llegeix en castellà i allà parla de rozaduras. Aquesta pomada va bien per a les rozaduras. Pues, ja està, la rozadura s'ha menjat, pues, la típica pelada que dèiem nosaltres, no? M'he pelat els genolls o tinc una peladeta en el d'això, pues, la rozadura. I així, pues, tot és el que vulgueu. No? Però, o sigui, com és possible que amb 40 anys, amb tots els governs que hi ha hagut aquí, de nacionalistes i el que sigui, socialistes, un simple fet com un prospecte que no té cap problema de poder-lo editar. Jo suposo que això no seria la ruïna de la indústria farmacèutica, haver d'editar el prospecte en 3 o 4 llengües. O sigui, no hi ha voluntat. No hi ha voluntat. Volia acabar una cosa. D'aquí pocs anys, quan la revolució digital actualment en marxa estigui completament consolidada, això voldrà dir, ara ja ens hi trobem una mica, una pràctica mèdica robotitzada, virtual, amb consultes telemàtiques, online, un escenari que ara ens costa d'imaginar una mica. La pregunta que jo em faig i que ens hem de fer és què quedarà de tot el que hem fet fins ara? Què quedarà del que hi ha en aquests moments? Jo crec que sí que quedaran, sobretot quedaran, per damunt de tot, quedaran les paraules, quedarà el llenguatge, la manera en què els humans ens comuniquem i ens entenem. Perquè en el fons, tots plegats, tots els que som aquí, som un conjunt de signes, símptomes i sentiments convertits en algunes paraules com ànsia, dèria, recança, rampell. I com deia el poeta estimat Miquel Martí Pol, nosaltres els humans no som res més que paraules. I amb això volia acabar aquesta petita intervenció. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Beltran. Bé, s'han dit moltes coses, s'han donat dades, s'han dit moltes coses que donen peu a la preocupació, però també hi ha hagut paraules d'optimisme. Obrim un torn lliure, no sé qui vol... Doncs tornem a començar la ronda, si us sembla. No? Fem una segona ronda dels ponents i després obrirem el...
el col·loqui les persones de la sala o de la videoconferència, que en tot cas haurien de... Qui vulgui, després, quan obrim el xat, qui vulgui intervenir... Perdó, xat, quan obrim el debat, qui vulgui intervenir hauria de dir-ho a través del xat. Endavant, Xavier. Bé, lligant amb la intervenció del doctor Beltran, bé, és que s'ha deixat sola a l'escola i als instituts, com si, deixant que aquesta fos la llengua habitual dels centres escolars, doncs ja estigués el problema solucionat. Però no, el tema de la llengua és que si no és necessària no es fa servir. I si el jutjat doncs, et fa més bona cara en castellà, doncs la tendència és a fer-ho en castellà. Si al CAP trobes un metge colombià, doncs s'adreça en castellà. A les plataformes ja no en parlem, etc etc. De manera que tenim un problema i hem volgut focalitzar en l'escola, ara en parlaré, de l'escola i l'institut, però resulta que no, que el problema el tenim en el conjunt de la societat i l'escola, diguem-ho així, és una condició necessària, però no suficient. A veure, el doctor Beltran també posava alguns exemples d'avenços en temes de vocabulari de lèxic, sí, però amb els temes d'estructures sintàctiques i de frases fetes, la davallada no sé si la revertirem, per dir-ne una que també té a veure amb els metges. Fins ara demanàvem hora, ara demanem cita prèvia, que deu voler dir el mateix, però no és ben bé el mateix. Bé, això una cosa. Amb la intervenció del doctor Caminal, ha parlat molt breument d'identificació i d'aquestes coses, i em sembla que és un fil que podem estirar. El que trobem amb els estudis, jo no he donat dades, es poden donar perquè són conegudes, tant del Consell Superior d'Avaluació de Catalunya com del Síndic de Greuges, tenim dades per donar i per vendre, però la situació em sembla que ja la coneixem. Però hi ha una interpretació d'aquestes dades que a mi em sembla especialment preocupant, que és que per als joves, i ja no tan joves, el tema de la llengua no preocupa. Els és indiferent parlar en català o en castellà. Hi ha molt poca adhesió emocional al català, o si voleu dir-ho d'altra manera, molt poca militància en el sentit de dir el català és una part consubstancial del país i de la identitat de Catalunya. Si això hi ajuntem la segregació urbanística i la segregació escolar, que vull dir que hi ha escoles, algun institut, però sobretot escoles, on no hi ha ni un 10% de nanos que a casa seva parlin català o castellà, sinó que a casa seva parlen altres llengües que no són ni català ni castellà, on l'han d'aprendre el català aquesta gent? Ni a l'escola, sí, aprendran els rudiments. De manera que, altre cop, diem, hem de mirar una mica més enllà de l'escola. Una altra... Amb la qüestió del lleure i del lleure formatiu, diguem-ho així, començant pels esports, el lleure pràcticament tot és de pagament. I per tant, hi ha unes determinades famílies que s'hi han d'estalviar, doncs estalviaran per lo que és prescindible, que és per anar a un equip de futbol, o un equip de bàsquet, o classes de música, o del que sigui, o els escoltes. Aleshores, sí que hi ha una acció municipal, sobretot en casals d'estiu, no gaire res més que això, doncs que és pública i gratuïta en alguns cops, però diem-ne que les desigualtats socioeconòmiques i territorials pesen molt en el camp del lleure. I el camp del lleure és enormement socialitzador perquè funciona sobre la relació personal, funciona amb no tant control estricte com el que pot veure a les escoles i instituts, i per tant aquí tenim un problema greu, que és que institucions públiques hauran d'assumir que el lleure és important també pel català i també pel país. I si ho deixem tot en mans de clubs i entitats privades, esclar, han de sobreviure aquesta gent. I una darrera cosa en aquesta intervenció, a veure, amb el tema de reforma educativa, t'ho preguntava, perquè... Clar, la llei de normalització és del 83, però la llei de normalització establia un termini que em sembla que era de 8 anys per fer plans
intensius de normalització lingüística. Vull dir que fins a primers dels 90 no podem parlar que el català sigui efectivament la llengua d'ensenyament i aprenentatge a un percentatge elevat d'escoles de Catalunya. Justament, si es comença el programa d'immersió el 83-84 a Santa Coloma de Gramenet, és perquè hi ha escoles on el català no hi és en absolut present. Això necessita temps. I deixeu-me dir també, en nom dels mestres, que en tot aquest període els mestres i professors d'institut que no havien après el català en els seus estudis van fer un esforç de temps i econòmic per fer el reciclatge de català, que el van fer fora d'hores lectives, ja m'hi poso, els dissabtes, per entendre'ns, i durant 1, 2, 3 anys. Fixeu-vos, això en contraposició al que dèiem ara d'aquesta indiferència envers la llengua. En aquell moment no, hi havia una aposta decidida de dir necessitem involucrar-nos com a professionals en què nosaltres hem de tenir un paper important en això de la llengua. I aleshores dic això, i això queda consagrat a la Llei d'Educació de Catalunya, que és del 2009. És a dir, no sé les dades com les heu començat a recollir, però em sembla que cal ser precisos perquè, certament, des de finals del segle passat, l'escola en general funciona en català, dic en general perquè després, si entrem en dades i matisos, trobarem una mica de tot. Però aleshores, diguem-ne que aquest ha estat un procés exitós, però que ha quedat circumscrit a l'àmbit escolar. Daniel. Gràcies. Bé, jo he demanat intervenir per fer una pregunta a la professora Anna Maria Pla sobre les xifres que ha donat, que ja ha dit, si no ho he entès malament, ja eren baixes, però aquests darrers anys han baixat més, i la pregunta és referida als documents emesos per l'administració de justícia, no per l'administrat. Hi ha algun estudi, alguna línia de recerca que vinculi aquesta davallada amb el procés independentista? Sí, això ho desconec. Perdó, dic que si és aquesta recerca, jo la desconec. No li sabria dir. Bé. M'interessava per... Veient l'evolució, clar, és decreixent, No ho detectes. No li sabria. El Xavier feia un parell o tres de preguntes o comentaris relacionats amb la meva intervenció. No sé, em sembla que la pregunta que més li preocupa és una mica tècnica, de com han modelat l'impacte al llarg del temps de la reforma educativa, i aquí han fet el que fan tots els econometres, és a dir, que tenim un model base innocent en el que la persona que entra en el sistema 83, el pots considerar com que ha estat sota la influència de la reforma durant tota la seva trajectòria educativa, però després fem tota mena de controls i d'experiments per veure si això és raonable o no és raonable. I, curiosament, els efectes qualitatius no canvien gaire. És a dir, que si ens equivoquem donant-li massa pes al contingut de la reforma dels 80, ens equivoquem de poc. Això és el que l'estadística ens diu. Hi havia altres coses que no sé si he acabat d'entendre sobre la identitat. O sigui, nosaltres simplement el que veiem és que està exposat a la reforma, no canvia la identitat dels individus, no la canvia de forma significativa. De fet, hi havia algun estudi dins de l'àmbit de l'economia en què afirmava el contrari. I a més un estudi que s'ha fet molt famós, ha estat citat molt en l'àmbit de l'economia, però també en l'àmbit de la política, que deia que no, que evidentment que el que havia passat és que aquest canvi lingüístic s'havia anat acompanyat d'un canvi d'adoctrinament i que, per tant, ara els nens sortien més sentint-se més catalans, etc. I fins i tot algun economista il·lustre ha afirmat en articles acadèmics que això explica les tensions al voltant del debat de la independència. Per tant, la nostra contribució aquí és en demostrar que aquella anàlisi és d'interès molt limitat i que mirant diferents bases de dades el que veiem és que l'efecte, si en té algun, és negatiu. És a dir, els nens que han passat durant la reforma tenen menys inclinació
a tenir un sentiment de catalanitat que els altres. Per tant, aquí em sembla que era més aviat una pregunta. Sí, bueno, t'hi has referit, però no has dit gaire res més. No, sí. No, com que en Daniel deia de preguntes, jo he fet una intervenció que no sé si feia preguntes, potser sí, però no volia ser així, però ara, arran del que dius tu, hi ha hagut tota una línia en el procés i arran de l'1 d'octubre que s'ha acusat directament a l'escola i a TV3 de ser els culpables de tot plegat, però molt directament a l'escola, sense dades i sense cap raonament. Però sí que la pregunta el volia fer. Tu, Daniel, has parlat pràcticament només de TV3. I esclar, l'àmbit audiovisual català té moltes altres coses, moltes televisions, sobretot, i moltes altres ràdios. Estaria bé, encara que sigui una pinzellada, doncs, aquest panorama, si el pots fer. I pel que fa a la justícia, és clar, els pobres ciutadans a la que incomplim una norma o una llei són penalitzats. Els jutges, quan s'equivoquen una vegada, es poden equivocar. Quan s'equivoquen tres, tampoc tenen cap penalització. I quan doncs, els òrgans judicials, els òrgans de govern, incompleixen sistemàticament la llei, 20 anys, has dit tu, una norma, i no hi ha cap conseqüència, això la justícia no té cap mecanisme establert per dir, nois, ho sento molt, no us aneu a dormir fins que hagiu arreglat això. A veure, primer en Daniel. Sí, més curt i després. Sí, també tenia una pregunta. Sí. Digues. Sí. La votació és clara, m'he referit a la Televisió Pública de Catalunya com a suggeridora de models de comportament lingüístic. Naturalment, podríem estendre, no ho puc fer ara perquè no això s'ha de preparar, però de cara al document escrit es pot fer, a veure com hi contribueixen i de quina manera doncs, els altres mitjans de comunicació que s'expressen en català. Amb matisos, perquè la singularitat de TV3 en ser mitjà de comunicació públic de Catalunya i alhora per la llei 10 de 1983 també és un instrument de normalització lingüística, cosa que no compleixen altres mitjans, alguns sí però altres no, doncs clar, cal fer aquestes delimitacions, però sí, en el document escrit es pot incorporar aquesta pinzellada doncs, que doni també la visió dels altres, de quina és l'aportació dels altres mitjans, per exemple, doncs, de Televisió Espanyola a Catalunya. Gràcies, Daniel. Primer les respostes i després el que tu puguis. No, pel que feia referència a l'incompliment, Xavier, referies a l'incompliment de la Carta Europea de les Llengües Regionals Minoritàries. Clar, és un conveni internacional, jurídicament vinculant, però... La llei de normalització lingüística, del que deia el doctor, dels prospectes, això la llei de normalització lingüística també ho diu. Sí. No es contemplen sancions en cas de no aplicar aquest tipus de normes en el procés interpretatiu. Hi ha uns mecanismes de control, cada 3-4 anys l'Estat espanyol emet el seu informe, ara haurà de presentar el proper agost l'informe d'avaluació dels requeriments del darrer cicle de control. Sobre l'informe que presenta l'Estat espanyol i tots els estats part, cada 3-4 anys s'avaluen, passen exàmens. Sobre l'informe de l'Estat, més la informació que reben, hi ha un comitè d'experts que va sobre el terreny i que verifica el grau de compliment o incompliment dels compromisos adquirits. Aquest informe és el comitè d'experts es publiciten, que estan publicats a la pàgina web del Consell d'Europa i seguidament donen lloc, si escau, a recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa. I el que jo deia és que en tots els cicles de control de compliment de la Carta d'Espanya, en tots els informes del Comitè d'Experts posen de manifest l'incompliment de les previsions, dels compromisos adquirits respecte a la justícia, article 9, de manera inequívoca, i tots ells han donat lloc a recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa requerint a l'Estat espanyol a reformar la llei orgànica del poder judicial. I si es fa un buidatge, que jo a vegades m'agrada fer buidatge dels debats parlamentaris, dels diaris de sessions, de les iniciatives que es tramiten, a totes les legislatures de les Corts Generals hi han hagut iniciatives legislatives adreçades a modificar la llei orgànica del poder judicial, l'article 231, que han acabat decaient, perquè no hi ha hagut voluntat política de promoure-ho. No hi ha sanció en cas d'incompliment. És així, no? Potser perdoneu que l'ordre dels temes aquí sigui una mica així, no molt racional, però jo és que allà on vaig faig aquesta pregunta i potser el Xavier és la persona que me'l pot recollir, no ho sé. O sigui, nosaltres en aquests estudis hem utilitzat bàsicament enquestes,
i per tant totes les variables lingüístiques són autorrevelades. No? La gent diu, jo sé parlar molt bé el castellà i el català i no sé què i tal, però no tenim cap manera de comprovar-ho. Per tant, tots sabem que les enquestes tenen aquest problema de que tothom diu que parla més idiomes del que és veritat, etc, etc. Però entenc que en el sistema educatiu hi ha maneres de control sobre les competències lingüístiques. Però primer ens resulta molt difícil d'accedir-hi, però al millor tu em podràs indicar alguna cosa, però sobretot el més important és que tenir dades agregades no ens serveix de molt. El que ens agradaria, el que seria ideal, seria tenir, no sé si hi ha controls a l'ESO i al batxillerat, etc, i saber aquests individus després què els hi passa en el mercat de treball. No? Per tant, tenir una mena de dades de panell que vinculessin mesures objectives del coneixement de llengües amb després resultats laborals, etc. No? Antoni Beltran, vol afegir alguna cosa? No, bueno, jo insistir doncs, en el tema aquest, no? de que jo entenc que una mesura dintre del meu camp de la medicina és de que un dels projectes que teníem entre mans és fer un petit manual de vocabulari popular, com he dit, i col·loquial, i que aquest manual, que es podria també convertir en un aplicatiu digital, naturalment, al mòbil o a l'ordinador directament, arribés a tots els estudiants de medicina, de farmàcia, d'infermeria, de tot Catalunya, a fi efecte de que quan sortissin de la facultat, a part del llenguatge pròpiament tècnic, mèdic o sanitari, tinguessin coneixement també del llenguatge que es trobaran en el pacient que tindran a davant. Una mica la idea era aquesta, no? I llavors insistir, jo insisteixo molt amb el tema aquest de tot el que no estigui informatitzat, almenys amb la nostra feina, tot el que no estigui en aquest sistema que he parlat ECAP, tot el que no consti en aquí desapareixerà. Desapareixerà. Per exemple, un exemple, a mi m'agrada parlar sempre amb exemples perquè trobo que és més entenedor, no? Per exemple, la paraula nafra, bueno, fa 15 anys no la fèiem servir ningú, la gent tenia llagues les cames o tenia úlceres, però la paraula nafra era una cosa molt culta, era un cultisme, de fet. Doncs bé, la paraula nafra s'ha incorporat al sistema aquest que us dic, ECAP, i ara la nafra, que són les llagues de les cames, és una paraula d'ús normal, s'ha normalitzat. I fins i tot la gent castellanoparlant parla de la nafra. Són petits guanys que tenim, però sempre aquestes paraules han de constar en aquest sistema ECAP. En aquests últims 2 anys, a través de molta insistència, hi consten, per exemple, paraules de caire popular, com per exemple morenes. Jo no he de posar hemorroides, sinó jo puc posar morenes, i surt morenes. I ho veu tothom, els colombians també. Galindons, carnots, fogots, tenir fogots, les dones quan tenen la menopausa. La gola, o tenir un mussol, o un voltadits, o el bony, sortir un bony al cos, tot això està informatitzat i surt. I això és un avenç importantíssim, perquè això ja quedarà per sempre. Però hi ha molta feina a fer. Jo he insistit, per exemple, que s'ha d'incorporar la paraula feridura. Al costat d'ictus i d'accident vascular cerebral, hi hauria d'haver-hi feridura. Per què? Doncs perquè et pots trobar una família, per exemple, que et ve a veure i et diu això que li ha passat a la meva dona, a la meva sogra, es va ferir. O sigui, tens que dir-te? O sigui, tu has de lligar. Ells no saben lligar-ho de vegades, però a la seva manera ho lliguen i tu has d'entendre el que t'està intentant comunicar aquella persona. Per tant, paraules com molt pròpies nostres, com feridura, o trencadura, en el sentit de patir una hèrnia, per exemple, doncs són paraules que jo entenc que s'haurien d'incorporar.
I bé, a mi no em preocupa que vaig seguir una mica lo d'ahir, no? la ponència d'ahir, que va sortir un tema interessant pels metges, no? De veure si les tesis doctorals s'havien de fer en anglès o en català o en castellà. A mi això, jo des del meu punt de vista, això té un interès parcial, no? O sigui, es poden fer en anglès, naturalment. Però a mi el que m'interessa és el dia a dia. La persona que ve a la consulta i el metge i infermera que l'atén que pugui expressar-se en un català més o menys formal. Això és l'interès que tenim aquí, perquè, per exemple, ahir es parlava molt del tema de l'anglès amb els màsters i tot això, no? Nosaltres ens hem de comparar, per exemple, amb Dinamarca. Els metges danesos, jo entenc que han de fer els seus treballs o els seus màsters o les seves tesis en anglès. Però la gent danesa, quan va al metge, no parla en anglès. I el metge no parla en anglès. Parla a la llengua del país, que és el danès, o el neerlandès, o l'eslovè, que són els països que nosaltres ens hem de comparar. I llavors a mi, permeteu-me també jo poder, perquè estic veient cada dia molta gent, no?, a la consulta, i és un no parar, no? Jo el que he vist és que, esclar, ens ha agafat una mica amb els pixats al ventre el fet de que en els últims 15 anys hem rebut gairebé 1 milió de persones nouvingudes. 1 milió de persones en 15 anys. Amb una població que hi havia de 6 milions o 6 milions i mig, 1 milió més en 15 anys. Tots de fora, de l'Àfrica, de Sud-amèrica, d'allà on sigui. I quan la població que hi havia aquí de 6 milions, la meitat encara no s'havia familiaritzat amb el català perquè procedia de la immigració dels 60 i que començava a familiaritzar-se. O sigui, ha plogut sobre mullat. Hem tingut aquí i això no hi ha hagut ningú de la Generalitat perquè tot anava bé, tot funcionava bé, el català era escollonot, l'entenia tothom. Jo recordo fa 5 anys que deia no, el 90% de la població entén el català, el 95%, però tot això era mentida. Tot això era mentida. I això a mi m'empipa que em menteixin. Si a mi em menteix una persona mig analfabeta, doncs, mira, ho entenc, no? Però que me menteixin els governants, això és una cosa una mica més empipadora per mi. Molt bé, gràcies. Tenim una estona encara, si hi ha preguntes a la sala o a la videoconferència. En tot cas, hi ha un missatge que llegiré perquè tothom estigui al cas. Un missatge al chat d'Isidor Marí, que diu dos comentaris. L'abast de l'informe s'assenyeix a Catalunya o al conjunt del territori lingüístic? Entenc que si es parla de l'informe econòmic seria Catalunya. Entenc, no? Sí. Va. Diu, d'altra banda, no trobeu que amb la quantitat de famílies plurilingües caldria donar a gran escala una orientació sobre els millors criteris per educar els infants en diverses llengües des de la mateixa família com a socialització primera? Després hi ha un segon comentari de Josep Sarantill Rubio, que és el president de la Societat Catalana de Pedagogia. Diu, moltes gràcies per les informacions i les pertinents reflexions que la taula ens heu aportat amb dades precises. Tenim una bona diagnosi, ens cal acció per implementar la terapèutica. No sé si no veig cap petició de paraula a la sala ni en el chat. Si voleu que acabem d'escurar el temps fins a les 6, que és l'horari que ens havíem previst, i fer algun comentari sobre el que es diu en el chat. Home, jo primer vull dir alguna cosa al doctor Caminal. A veure, d'estudis de la competència lingüística en català, no és difícil de tenir-ne. El Consell Superior d'Avaluació de Catalunya les penja cada any, les competències bàsiques a l'acabar l'ESO, i de tant en tant també fa algun estudi més pormenoritzat. Però són competències lingüístiques, sobretot escrites. I aquí tenim un problema amb l'oralitat. I després, pel que fa a la inserció laboral i al paper del coneixement de llengües,
conec alguns estudis parcials fets doncs, per departaments universitaris que miren la inserció laboral dels professionals formats en aquella universitat i a veure com els hi ha anat. I entre altres coses hi ha també la dimensió lingüística, però esclar, són molt parcials, eh? És cada professió. I aquí el que diuen, esclar, el tema de les famílies plurilingües i la formació en diverses llengües. Clar, això segurament en sap més l'Isidor Marí que nosaltres mateixos, no? Jo no m'atreveixo a donar un criteri perquè aquí cada família ho gestiona una mica com li sembla millor, però diguem-ne que el punt de partida d'una família en què es dominen per part del pare i de la mare o de les dues mares o qui sigui, llengües diferents, en general hi ha l'esforç que els fills coneguin aquestes dues llengües. I si a més són diferents del català i del castellà, és molt probable que aquests nanos doncs, siguin multilingües. Però en tot cas no m'atreveixo a suggerir gaire res. Algú més vol afegir alguna cosa? Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, els ponents, els assistents. Recordar que, bé, amb això concloem aquest cicle de diàlegs sobre els usos socials del català i, en tot cas, dir que l'activitat no acaba aquí. Ara els ponents tenen un termini de, crec que és fins a 31 de gener, per lliurar-nos un text. L'idea era justament que el debat, l'exposició, aquest primer punt de diàleg també servís una mica per orientar aquests textos i posteriorment el propòsit de l'Institut és promoure un treball de conclusions que no s'ha establert encara com es farà de cara a la publicació d'aquest llibre en la col·lecció d'informes de l'Institut. De manera que moltes gràcies a tots els que estan a casa o al despatx i ho han seguit per videoconferència i, si se'm permet, molt especialment els assistents que ens han acompanyat directament aquí a la taula. Moltes gràcies.